El present i el futur de l'energia nuclear va ser el tema que es va debatre en l'acte realitzat per la candidatura d'Esquerra Republicana a les properes eleccions municipals celebrat aquest dimarts a la tarda a Riudoms. Com ha de ser la transició cap a un escenari postnuclear, quins sectors s'han de potenciar per tal que el territori segueixi creixent i altres temes van sortir a debat. Per això l'acte va comptar amb la participació de Jordi Salvador Duc, candidat al Congrés de Diputats i membre del Consell de Seguretat Nuclear, així com també amb la cap de llista Raquel Gené. La línia d'infraestructures i la línia del cost de l'energia elèctrica i el tema que aquí es puguin fer una zona industrial i no solament turística. Penso que concretament aquest territori té l'avantatge que és un territori privilegiat des del punt de vista de les comunicacions, pot ser privilegiat i des del punt de vista turístic, però ha de tindre un polígon industrial molt potent i que doni feina industrial. Nosaltres som uns grans, creiem molt en la indústria, no? Pel tipus de treball que porta, pel tipus de feines amb valor afegit, pels salaris, perquè no hi ha economia submergida, i penso que el pilar d'un país té de ser la indústria. Llavors el que hem d'intentar intentar, però passa que les males notícies en aquest sentit és que avui ens han tombat una vegada més l'impost nuclear, que era un impost nuclear que es volia destinar justament a reindustrialitzar les zones que han estat que són nuclears, vaja. Jo, després de la xerrada i de la sessió que hem tingut avui, crec que el que hem de cultivar molt és el teixit industrial, no? Que, com ens ha dit en Jordi Salvador, el municipi o un poble ha de tirar endavant i podrà tirar endavant si té alguna cosa a produir i a noves oportunitats seguir potenciant els plans que ara ja potser s'estan treballant a nivell turístic, a nivell també d'hostaleria, que seria el mateix sector. L'acte va tenir lloc a les 8 de la tarda al casal del Pubill de Riudoms. La participació ciutadana real.